L'exposició Homo Ludens, videojocs per entendre el present, arriba a Tarragona. Una investigadora de la URB participa en una nova tècnica per detectar la fibromiàlgia. Meteo Prades podria ser història. L'Ajuntament de Tarragona rehabilitarà la façana del Palau Municipal després de Setmana Santa. La Cucafera de Reus ja té figura en xocolata. Bricània, el Festival de Lego de Montblanc, tornarà a la vila el 8 i 9 de juny. Es recupera la Bassa Nova de Reus com a valor patrimonial. Es calcula que actualment més de 2.500 milions de persones són aficionades als videojocs, que estan molt presents en molts àmbits de la societat. A partir d'aquesta realitat, l'exposició Homo Ludens aborda el paper del joc com a pràctica reguladora de l'activitat humana al llarg de la història, des de diferents vessants. Homo Ludens és una exposició interactiva, col·lectiva, en la que conviuen videojocs i obres d'art. I ens volen oferir una visió antropològica del joc, una visió molt, molt plural i també molt crítica dels videojocs, que en aquest cas s'analitzen no només com un producte industrial, sinó també com un fenomen cultural, estètic i artístic. La mostra ofereix un recorregut interactiu i participatiu en el qual els espectadors actuen com a gamers, tot i que no juguen en cap moment. A l'inici de l'exposició, els visitants reben un dispositiu, el COIN, amb el qual poden respondre una sèrie de preguntes que es trobaran durant tota la visita. Preguntes com si la indústria del videojoc pot ser perillosa o si els videojocs poden estimular la nostra creativitat, si realment podem conèixer algú jugant en xarxa. Els videojocs poden canviar la nostra perspectiva sobre un tema i són els likes punts d'un joc real, de la vida real. Al final del recorregut, a través de les respostes a aquestes preguntes, el sistema configura un avatar per a cada visitant, que l'identificarà amb un perfil de gamer, des dels més escèptics fins al més devot dels videojocs. Tots aquests avatars apareixen en una gran pantalla on es mostra la comunitat d'avatars que representen en temps real els perfils acumulats de tots els visitants. Els videojocs són la representació més contemporània d'aquesta dècada i són presents en tots els sectors de la nostra societat, representant una de les revolucions audiovisuals més importants dels últims anys. Si l'era industrial del segle XIX i XX dio vida a los medios de comunicación masivo, al cine, al cómic, all'audiovisual, l'era digital ha dado vida al videojuego como medio que mejor representa las tensiones y las cuestiones que atraviesan nuestro tiempo. Por esto, hablar de videojuego desde el arte implica hablar de nosotras mismas como sociedad. Paral·lelament a l'exposició, s'han programat una sèrie de xerrades, totes relacionades amb el món dels videojocs, que permeten entendre la mostra des de diferents perspectives i formats. Aquesta exposició es podrà veure fins al 28 de juliol a Caixa Fòrum de Tarragona. La investigadora de la URB, Sílvia Del Amo, participa en un equip de la Universitat d'Ohio, als Estats Units, en el desenvolupament d'una tècnica pionera que permet identificar aquesta malaltia crònica de forma més ràpida i precisa. Aquest nou mètode innovador permet diagnosticar la fibromiàlgia amb una elevada fiabilitat a partir d'una mostra de sang. Aquest nou estudi suposa un important pas endavant cap al diagnòstic precís i la personalització del tractament per a les persones afectades, i alhora obre noves vies per a la investigació i l'atenció clínica d'aquesta patologia. El que s'ha creat és un mètode ràpid de detecció de la fibromiàlgia i una manera de poder-la discriminar d'altres malalties reumatòdiques, utilitzant un anàlisi de sang i utilitzant un equip que és portable i que és relativament econòmic, perquè una vegada que el model espectral ja està creat, es pot utilitzar aquest algoritme per a aquesta discriminació. La fibromiàlgia és una malaltia crònica que afecta un 6% de la població a tot el món i es caracteritza per dolor muscular generalitzat i fatiga. La varietat de símptomes es poden confondre amb facilitat amb altres trastorns. Això fa que arribar al diagnòstic no sigui fàcil ni ràpid i, per tant, acaba repercutint en la qualitat de vida i en la salut mental de les persones que la pateixen. Ens trobem davant d'una eina de diagnosi de la malaltia. Per tant, els pacients o els pacients que tinguin aquesta malaltia poden ser diagnosticats de manera més ràpida i poden rebre abans el tractament adequat que necessitin.
Per desenvolupar l'estudi, l'equip investigador va recollir mostres de sang de tres grups diferents. Aquestes mostres es van sotmetre a un procés anomenat filtració que permet concentrar-se en una part molt específica de la sang que conté molècules petites, conegudes com a fracció de baix pes molecular. Per analitzar-les, els investigadors van utilitzar un llum làser especial per estudiar com reaccionen. Aquesta tècnica permet observar quines molècules estan presents i en quines quantitats, basant-se en la manera com la llum hi interacciona. Els resultats van posar de manifest que certs patrons en les molècules petites, com els aminoàcids, podrien servir com a firmes químiques per distingir la fibromiàlgia d'altres malalties. La Sílvia és professora agregada del Departament d'Enginyeria Química de l'URB. Per al 2022 va fer una estada als Estats Units i posteriorment va demanar un permís per continuar treballant en aquest estudi, on ja porta un any. I ara s'estan veient els resultats que han estat publicats en diferents revistes especialitzades. Quan fa uns 14 anys, dos amants de la meteorologia, l'Eduard Marimon i el Robert Anglès, veïns de Prades, van iniciar la pàgina Meteo Prades, no s'haurien imaginat que es convertirien en un referent en la matèria. Durant l'última nevada que va afectar el Camp de Tarragona, més de 7.000 persones es van connectar a les càmeres de Meteo Prades per veure la neu a les muntanyes de Prades. Però la pàgina ha arribat a tenir pics de prop de 40.000 persones. Ells dos disposen d'una extensa xarxa d'estacions meteorològiques i webcams, una trentena de cada, repartides pels municipis de les muntanyes de Prades i també alguna altra que cau fora del territori. Però tota aquesta feina, que fan de forma voluntària i complementària a les seves professions, sembla que té un final. Segons les seves paraules, es fan grans i no donen a l'abast. El manteniment de les estacions i les càmeres i la recollida de dades comporta molta feina i també uns diners que no acaben de sortir. I malgrat tenen l'ajuda d'alguns ajuntaments, sempre acaben aportant alguna cosa de la seva butxaca. Segons es diuen, els hauria anat molt bé disposar d'una persona experta en màrqueting per poder vendre millor el producte. La realitat és que si d'aquí a pocs anys ningú els demana de continuar, Meteo Prades podria ser història. També asseguren que tot aquest temps hi han treballat perquè veuen que molta gent els segueix i ho fan servir, però ha arribat el moment d'un relleu, d'una persona que li posi ganes i temps per continuar la feina que van iniciar. L'Ajuntament de Tarragona rehabilitarà la façana del Palau Municipal i renovarà l'enllumenat ornamental de l'edifici consistorial després de Setmana Santa. A finals d'aquest mes de març és quan s'instal·larà la bastida per iniciar les obres de restauració i la previsió és acabar en 4 mesos i, per tant, es preveu que estigui enllestida abans de les festes de Sant Magí. S'actuarà en la façana i il·luminació per optimitzar al màxim les obres i acabar dins dels terminis previstos que anirà a càrrec de Recop Restauracions Arquitectòniques SL, empresa que fa uns dies va finalitzar la renovació de les façanes nord, est i oest de la Torre del Pretori. De fet, la bastida que s'ha utilitzat en l'element patrimonial serà la mateixa que es muntarà al Palau Municipal per intervenir la façana. Els projectes de rehabilitació de la façana i de renovació de l'enllumenat, que van ser aprovats definitivament al gener, sumen un import total de quasi 590.000 euros. Amb aquestes dues actuacions, l'Ajuntament donarà continuïtat a les tasques de rehabilitació de l'edifici consistorial que es van iniciar el 2022. En aquella primera actuació es va restaurar la coberta, així com les balustrades i els elements escultòrics de l'edifici consistorial. En aquest cas, la inversió va ser d'uns 500.000 euros. Des que fa 14 anys, el fill petit del Ramon de la Fuente, propietari de la pastisseria Huguet de Reus, li va demanar al seu pare que fes la mulassa en figura de xocolata, aquest artesà no ha deixat d'incorporar, any rere any, un element més del seguici festiu de Reus. A la figura inicial li van seguir l'àliga, l'indi, el drac, els japonesos i fins a un total de quasi 20 figures. Tan sols hi va haver un any sense figura a causa de la pandèmia. Totes les figures tenen un inici a les mans de l'escultor Manel Llaurador, que és qui fa el motlle a escala, i la feina restant ja és obra del pastisser. El que ha tingut més complicació amb què té ha sigut el color. Donar-li aquest bronze tan adequat com té, aquest color així colorós, vermellós, que és la gràcia que al final té la figura. La figura està feta de xocolata amb llet, decorada amb pintura de color bronze i detalls de pintura blanca, i té un pes total de 350 grams. La curiositat d'aquest any és que els membres de la Cucafera, que enguany celebra els 10 anys,
i que és gestionada pel LAMPA de l'Escola Els Ganxets, van saber fa només dues setmanes que serien els protagonistes de la figura d'aquest any, ja que s'intenta que sigui una sorpresa fins a l'últim moment. És una acció, un fet, un dia referent ja des de cada any, des de fa molts anys, com deia ara el Ramon, aquests 14 anys, que és un punt de sortida de la Setmana Santa, quasi, i de la Mona, no? I per tant, juntant aquestes tradicions històriques i aquesta cultura popular que també reivindiquem des de la nostra ciutat, amb la cucafera, que a més fa 10 anys, que el Ramon quan me va dir que la feia, va dir, home, fa 10 anys, se li ha de fer una figura específica. Cal destacar que la cucafera forma part d'un projecte educatiu promogut a finals del 2012 des de l'AMPA de l'Escola Els Ganxers de Reus. I la seva finalitat és fer participar dels nens de l'escola de forma activa en la cultura popular de la ciutat, tot transmetent els valors del treball en equip, la solidaritat i la cultura de l'esforç. Els portadors de la cucafera són nens de 5è i 6è del curs de primària. Amb poques novetats respecte de l'any passat, un 2023 que es recuperava després de la pandèmia, el 8 i 9 de juny aterrarà novament a Montblanc Bricània, el Festival de Lego. El cartell és obra de l'il·lustrador montblanquí Xavier Iborra i està inspirat en les escales d'Escher, una litografia del pintor neerlandès Maurits Cornelis Escher. Es tracta d'una composició impossible que juga amb la perspectiva i la percepció òptica, però amb els personatges de Lego com a protagonistes. El festival continua apostant per l'antiga església i claustre de Sant Francesc per acollir la dotzena d'exposicions de diorames i venda de productes Lego, mentre que a l'antic hospital de Santa Madalena hi haurà un espai lúdic amb diferents tallers. Com a novetat d'aquest any, i durant els dos dies del festival, l'empresa Dinamin coordinarà activitats per descobrir les múltiples aplicacions lúdiques i pedagògiques de les peces de Lego. S'adrecen a un ampli ventall d'edats i també s'han pensat per fer-les en família. Aquestes activitats tindran lloc a la sala de les Corts Catalanes. I una altra de les novetats de l'edició d'enguany és que a l'absis de Sant Francesc hi haurà una exposició de peces cedides per col·leccionistes locals. I per portar el món Lego fora del recinte de Sant Francesc, enguany també s'organitza el joc per localitzar unes lletres i uns personatges amagats en nou aparadors de comerços de Montblanc. Un cop trobades totes les lletres, es formarà una paraula que cal descobrir i encertar pel tal de participar en el sorteig de productes Lego a través d'un formulari. Les entrades anticipades ja es poden comprar a la web de bricania.cat o a l'oficina de turisme de Montblanc. Aquesta setmana s'ha presentat el nou projecte de recuperació de la Bassa Nova a l'entorn del passeig de la Boca de la Mina, que ben aviat es posarà a exposició pública i posteriorment es traurà a licitació. El projecte, repensat segons la seva idea inicial, té com a objectiu la recuperació de l'antiga bassa com a element patrimonial i la creació d'un refugi climàtic per a gaudir per part de la ciutadania. La Bassa Nova, actualment en desús, és una infraestructura de final del segle XIX que estava destinada a l'emmagatzematge i distribució d'aigua per al seu consum i situada molt a prop del passeig de la Boca de la Mina. De la mateixa manera que passa amb el passeig, la bassa era un indret popular en haver-hi famílies que s'hi apropaven a berenar i aquest és un dels objectius de la seva recuperació. Tot i que és un espai que actualment no està obert al públic, el que busquem amb la recuperació d'aquest projecte és tot just això, és obrir-ho a la ciutat de Reus, és un espai on històricament la gent venia a berenar, venia a passejar, a menjar-se la mona, i per tant aquesta vinculació del patrimoni que tenim en el nostre municipi amb la ciutat de Reus i l'aigua, volem que aquest projecte recuperi l'essència del que significava la Bassa Nova o del que ha significat la Bassa Nova per al nostre municipi. Per tant, recuperem aquest valor històric, patrimoni, usos públics, obert a la ciutadania i també aquest valor patrimonial. La recuperació de la Bassa Nova implicarà la restauració dels seus elements originals, on l'aigua hi tornarà a córrer i omplirà la bassa, que comptarà amb un moll lúdic que permetrà apropar-se a nens i adults per poder observar la construcció original de l'interior. L'espai comptarà també amb zones d'ombra i descans, taules per poder gaudir d'un berenar en família, així com una zona de jocs per als infants. El projecte també preveu l'enjardinament i la construcció de grades d'obra vista a la façana del camí de la Pedrera del Còbic, que servirà com a zona de descans per als nombrosos vianants i ciclistes que freqüenten aquesta ruta, i la millora urbana del camí que comunica el passeig de la Boca de la Mina amb l'esmentat camí de la Pedrera del Còbic que dona accés a la bassa. Cal dir que aquesta recuperació ja es va intentar licitar l'any passat, però el seu alt cost no va interessar les possibles empreses interessades. Aquest nou projecte elimina les parts més dures fetes de maó per unes jardineres i un sistema més tou i una reducció de la presència de l'aigua en tota la bassa.
que tot just el que busquem és que sigui també una bassa on la gent doncs, pugui gaudir de la vista, però fins i tot algun aficionat doncs, amb les maquetes de vaixellets doncs, que puguin venir, que els puguin ficar, amb la passarel·la podrem entrar dintre de l'aigua, no? Tindrem aquesta sensació de passar per damunt de l'aigua, i aquestes han sigut els factors que han fet doncs, alleugerir alguns dels costos que inicialment estaven previstos, i després doncs, també hi ha hagut una adequació pressupostària global que ha fet doncs, que el projecte doncs, avui sigui més viable des d'aquest punt de vista financer. La superfície total de l'espai és de quasi 4.000 metres quadrats, amb un pressupost de poc més d'1 milió d'euros, finançat totalment amb recursos municipals.